Bueno, pues muchas felicidades al Consejo de la Juventud. Creo que la labor que hacen es fundamental por el hecho que comentaba, que aglutina a otros consejos. Creo que tenemos mucho que hacer juntos, que los jóvenes somos más fuertes unidos que separados y espero que esta labor les lleve muy lejos durante otros 35 años más. Felicidades al Consell Valencià de la Juventud por sus 35 años, por todas las actividades y labor que han ido haciendo y para que puedan cumplir muchos más años. La meva felicitació per al Consell de la Joventut en aquest 35 aniversari seria: felicitats, Consell, moltes gràcies per fer el que feu, moltes gràcies per empoderar-nos a tot el jovent valencià per a continuar aconseguint les nostres metes. Felicitats i sort per al futur, que va ser ben profitós de segur. Felicitats per el vostre 35 aniversari i esperem que hi hagi molts anys més de Consell de la Joventut. Des del Consell de la Joventut de Xàtiva volem felicitar al Consell Valencià de la Joventut pel seu 35 aniversari i esperar que siguen molts més anys fent aquesta tasca de vertebració de les energies, de les voluntats i del treball conjunt de totes les entitats juvenils que treballen al País Valencià per a fer que siguem una societat molt millor i que el nostre jovent tinga un futur i un futur que anem a crear nosaltres. I que moltes felicitats. Felicidades por todos los años que lleváis trabajando por la juventud y estoy seguro y espero que vendrán muchos por delante y muy buenos. Bo, des de Novelda felicite al Consell pel seu 35 aniversari. Felicitats, Consell! Des de la Federació d'Escoltisme Valencià volem felicitar el Consell Valencià de la Joventut estos 35 anys de treball per la joventut, per la participació juvenil i per la joventut associada i sobretot felicitar que s'hagi arribat a esta durada del projecte amb una molt bona salut i sabent ubicar ben bé quines són les prioritats de l'associacionisme juvenil valencià i de les entitats que estan lluitant dia rere dia per aconseguir una joventut més participativa, més crítica i que pugui transformar aquest món. Des de joves de Comissions Obreres desitgem al Consell de la Joventut un feliç aniversari, 35 anys no és poca cosa, són 35 anys de lluita amb les seues llums i a les seues ombres en èpoques darreres on governs pensaven que el Consell de la Joventut no era algo necessari, una qüestió completament absurda i que a dia d'avui, com està veient, està canviant. Per tant, des de joves de Comissions Obreres felicitem al Consell de la Joventut i li desitgem no 35, sinó 100 anys més en la seva lluita per des de la joventut. Moltes felicitats al Consell, moltíssimes gràcies per la tasca que allí tots junts fem i caminem junts i anem endavant per a proposar noves coses i canvis en la societat que afavorisquen a la joventut. Moltes felicitats. Desde SCAU Valencià os deseamos un feliz aniversario. Me gustaría felicitar al Consell Valencià de la Juventud pel seu 35 aniversari y desear que sean otros 35 más, aunque ya no me tocará como joven, espero poder verlo desde otra posición. Des de Joves PD volem felicitar al Consell per aquests 35 anys liderant la joventut. Felicitats! Aquests 35 anys de lluita, de feina, de generar xarxa de participació juvenil de nord a sud del País Valencià i de tot el que heu tingut que passar per a poder aconseguir arribar a on esteu i continueu en aquesta gran tasca i nosaltres donant-vos costat. M'agradaria felicitar al Consell de la Joventut per el seu 35 aniversari, 35 anys de lluita per ficar en el foco a la joventut els seus problemes, però també aplicar solucions des del mateix Consell. Felicitar també a esta permanent que isca de la nova assemblea i encoratjar-los a que facin una gran tasca que estem segurs des de la nostra organització que se farà. Volem felicitar aquests 35 anys del Consell de la Joventut i que siguin molts més entre l'altaveu de la joventut valenciana i un espai de trobada per a totes les entitats i persones diferents. Muchas felicidades, Consell. Moltes felicitats, Consell Valencià de la Joventut, per aquests 35 anys d'experiències compartides, de projectes i per molts més anys. Esperem estar ahí per a celebrar-ho amb vosaltres. Molts besets. Adéu. Molts anys per aquests 35 anys i que en siguin molt més i que els vegem i que gaudiu i que molta energia. Doncs moltes felicitats al Consell de València. La veritat és que fem relativament poc que estic dins de tot el moviment, però crec que les sinergies que es creen entre els consells és necessària, essencial i val la pena poder continuar i més amb aquests 35 anys. Moltes felicitats i enhorabona realment per poder dur tants anys
tan efusivament. Muchísimas felicidades. Consell.